sisplau. Hem fet un simulacre d'una de les actuacions que fem habitualment, que és un rescat d'un excursionista que s'ha caigut i s'ha fet mal, s'ha fracturat la tíbia en principi. No hi ha hagut cap complicació extra, vull dir, l'ha avisat a través del 112, ha sortit a l'helicòpter que no estava en cap servei ocupat, ha fet la valoració, l'ha localitzat, l'ha estabilitzat primer un gra, que l'han deixat en grua perquè l'accés no es podia fer amb estacionària ni a peu haguessin trigat més, i després l'altre gra ha fet el gruatge, l'ha extret i ha fet el transfer aquí amb els bombers de Collbató, que han vingut també, i l'ambulància que se l'ha portat cap a l'hospital. La primera cosa a tenir en compte seria planificar l'activitat que es vol fer i adaptar-la a la capacitat física de la persona o del grup que es pensa fer aquesta activitat. Això vol dir que s'ha de contemplar la persona més feble d'aquest grup i adaptar l'activitat a la seva capacitat física i tècnica. Això seria la primera dada. Planificar vol dir veure l'itinerari, el desnivell, el recorregut. Després serien equipats, sobretot el calçat, que és una cosa que sovint no es té massa en compte, el calçat i després l'equipament preparat pel lloc on es va fer aquesta activitat. No és el mateix una muntanya de 2.000 metres que una de 500, si és a l'estiu, si és a l'hivern. Després, evidentment, durant l'activitat, hidratar-se i menjar habitualment i saber en tot moment on està situat, a més de saber l'itinerari, doncs tindre en compte per on es va passant, perquè si hi ha un canvi de meteorologia, per exemple, o senzillament veus que se't fa massa tard, doncs puguis saber on estàs per poder rectificar a temps. Evidentment s'ha de consultar també la meteorologia, no anar-nos sense saber que poden haver-hi canvis de temps, especialment a l'alta muntanya, i després portar, evidentment, el telèfon carregat per avisar el 112 si és que es produeix algun accident o incident que necessiti l'ajuda externa. Feia 4 anys que han començat una col·laboració intensa al Departament d'Interior, en aquest cas en el cos dels bombers de la Generalitat de Catalunya, en el qual fem unes polítiques d'explicar els concerts bàsics de seguretat a la muntanya. I en aquest cas fa un any que hem començat també en el Meteocat, a través d'un portal que tenim conjuntament, en el qual expliquem les dades meteorològiques arreu de Catalunya, tant de les activitats pròpies de la Federació com els episodis de meteorologia a tots els refugis que tenim de muntanya. Que la gent, molta gent que surt no es planifica aquesta activitat i és bo que tingui totes les eines per planificar-se-la. En aquest cas, la meteo és una eina molt important, però també hem de ser conscients de planificar l'activitat que es vol fer, planificar la ruta, l'activitat i ser conscient dels riscos que podem tindre quan sortim a la muntanya. El risc zero a la muntanya no existeix i insistim molt de la pròpia federació que la gent sigui formada, que es formi. Qualsevol activitat a l'aire lliure requereix tenir les condicions meteorològiques ben informades des del Servei Meteorològic de Catalunya. Tenim tota aquesta informació a través de la nostra pàgina web, meteo.cat, i també, en el cas ja de la disciplina de les activitats de muntanya, el portal de meteomuntanya.cat, en col·laboració amb la FEC. Sempre intentem personalitzar la informació meteorològica i gairebé arribar al món més local possible per tal que la gent que pugui fer totes aquestes activitats tingui una informació de primera mà i molt propera. A més, destacar també que el Servei Meteorològic de Catalunya emet els avisos de situació meteorològica de perill que emana Protecció Civil i a partir d'aquí s'activen els plans d'emergència, si és el cas, Inuncat, el Neucat, etc., per tal de preveure aquestes situacions molt més complicades i que la gent hauria de tenir-les ben present.